Benvinguts a l'últim capítol de la química de la felicitat. Sí, avui s'acaba tot. Dins capítol. Benvinguts, benvingudes a aquest últim capítol de la química de la felicitat. Us trobarem a faltar. Dentro capítulo. Hola, benvinguts a l'últim capítol de la química de la felicitat i espero que us agradi molt. Que ni s'ho pensin. Tot i que aquest sigui l'últim capítol, inicio jo. Bueno, ara sí que sí. Hola, famílies, benvingudes a aquest últim capítol. Bueno, és una pena, però ha de ser així. Perquè el que no és una pena és que s'acabi tot això, eh? Bueno, us trobarem molt a faltar. I ara sí, dins capítol. Per cert, heu vist quin gorro? Què tal, Marc? Bé, molt bé. Recordaràs, fora del confinament, la importància de l'equilibri de les químiques de la felicitat? Bueno, és que per molt que no estiguem confinats, això es pot seguir treballant. Sí? Creus que és bo? Sí. Què treballaries, per exemple? Doncs jo treballaria l'endorfina, la oxitocina i la serotonina. Ah, no, i la dopamina. Molt bé. I la melatonina, més o menys. I el col·le? Ho podries fer també? Sí, clar, es pot fer a qualsevol lloc. Podries explicar-los als teus companys? Sí. Et sembla una cosa fàcil? Sí. Més fàcil de fer que dependre-se de la memòria, no? Sí. Molt bé. Algú que vulguis dir del que has après? Que ens ha ajudat molt. I aquest barret tan xulo? A mi m'agrada molt. Mira, em venia de gust per l'últim posar-me'n. Molt bé. Anem a veure què falta, Germà. Hola, Gabriel. Hola. Com ho portem? Els últims dies, que és el que m'ha fallat una mica i que és el que no. I bueno, les endorfines, els dos últims dies m'han fallat una mica perquè havia de descansar el cos i necessitava recuperar-me. I bueno, els altres dies, molt bé. Et vas lesionar el peu, no? Sí, sí. El desconfinament et va sentir malament. Què t'emportes d'aquests dos mesos, Gabriel? La oxitocina, dopamina, melatonina, endorfina i serotonina. Ha sigut un gran aprenentatge i sobretot pensar més enllà de les famílies que no, que ho estan passant malament i això ajuda molt a saber com estan ells i que poder trobar una manera en què poder ajudar-los. Hola, Raquel. Hola. Què tal? Tu què t'emportes de tot el treball de la química de la felicitat? Perquè tu ja és algo que ho tenies incorporat, no? Sí, jo tenia, bueno, coneixia i tenia incorporat la teoria i la pràctica individual, però per el que m'ha anat molt bé és per tenir una possibilitat d'enfocar-nos tots junts a nivell familiar, no? I també poder exercitar-lo tots alhora. Què podríem recomanar a les famílies un cop sortit el confinament respecte a les quatre químiques? Que no les deixin de treballar, que se n'adonin que no és un tema només per situació de crisi, sinó que és una bona idea que sigui un tema que de tant en tant vagin revisant, perquè de fet ens suposa una càrrega positiva, és un bon nutrient i això ens va molt bé a tots. Més enllà de la química de la felicitat, hem estat veient també possibilitats i eines de comunicació, possibilitats i eines també d'establir acords i consensos. Els capítols han anat sorgint amb una estructura que per nosaltres és natural, no? És des de intentar estar bé en una situació de benestar nosaltres mateixos, anar traient això en fora a la relació amb la resta, no? Llavors, aquestes eines de comunicació i de facilitar el vincle amb els altres són molt importants en els moments en els que hem de viure i conviure amb tanta intensitat com han estat aquests dies. Només ens quedes tu, Jaume? Què ens vols compartir de l'experiència? Doncs un aprenentatge, també, perquè malgrat que és una cosa que conec i que intento practicar amb mi mateix, intentar l'equilibri de les químiques,
el fet de fer-ho col·lectivament ha sigut algo interessant, no? Jo crec que, per exemple, per Gabriel ha sigut un descobriment, no? Saber què l'equilibra i què el desequilibra, saber que si no fa exercici físic el seu ànim cau, si li falten abraçades, si li falta riure, si li falta jugar, el seu ànim cau. Si no està connectat amb els seus amics, el seu ànim cau. Si més o menys manté les quatre químiques treballant conjuntament, els ànims del Gabriel estan més amunt. Amb el Marc passa el mateix, i també, doncs, evidentment, la melatonina, no? Tot el que té a veure amb el dormir, amb el sol, molt important. La veritat és que jo crec que és un aprenentatge que ens donem, no? En alguna crisi que puguem tenir, doncs, amb família, poder revisar què ens està faltant, no? Què hi ha hagut les últimes setmanes o els últims dies que no haguem tingut com per estar més baixats d'ànim. El que voldria fer, mira-ho, Marc, agrair-li amb ells dos la col·laboració amb tot plegat. Vale? Ho vam fer un dia sense que ells estiguessin davant. Demanar-los perdó, o sigui, davant de tots vosaltres, per aquells moments on igual no hem estat del tot bé d'ànims, però tocava rodar. Nois, gràcies, equipazo, vale? Moltes gràcies. De part dels dos, subscric cadascuna d'aquestes paraules que està dient en Jaume ara. Moltíssimes gràcies per la vostra generositat i per la vostra exposició davant de les famílies que ens estan veient. Davant del país. Bueno, doncs fins aquí l'últim capítol, però us trobarem a faltar. Ara sí que sí. Fins mai, suposo. Hola, famílies. Benvingudes a un nou capítol de la Química de la Felicitat. Us estareu preguntant per què ha agafat la càmera avui. Us explico. He pensat començar l'episodi... capítol. Una de les dels factors més importants per mantenir l'oxitocina... Aquí traigo a este personaje recuperado. Mira la cámara, mira. Bueno, esto que vosotros habéis visto rápido, me ha costado media horita, ¿vale? Que me quede. Marc, perdón. Estem intentant explicar a les famílies... Què? Que l'he dit en castellà. A l'anterior capítol vam poder veure com impacta el nostre sistema nerviós autònom. No és que evitar, no? El conflicte. ¿Por qué? Bueno, a ver, lo que queremos no es evitar el conflicto, porque el conflicto se va a dar casi sea como sea. Es en català. El conflicte és inevitable en les famílies, bueno, en tot arreu, però sobretot en les cases. Com per exemple, contra avui. Hola, benvinguts a l'últim capítol de la Química de la Felicitat. Hay un compañero nuestro al que a su hija perdió la cartera, la billetera con los papeles, las tarjetas de crédito, el dinero y absolutamente todo en el confinamiento en el que estamos cuando salió a comprar. Al cabo de 3 o 4 días se encontró en su buzón la billetera, la cartera entera con las tarjetas, con los papeles, DNI, carnet de conducir, con todo. ¿Qué es lo que hicieron y qué es lo que se encontraron? Para, bueno, me pongo